La família de la Carme ens va demanar una lletra personalitzada per celebrar els seus 60 anys, a més, explicant i dient en la cançó que havia acabat de ser àvia. Aquí teniu un petit tast. Diuen que el temps passa i passa, però 60 no són res. Has viscut amb ganes, rient i fent soroll, germans i pares, i amb el Toni un gran suport. I quina sort que esteu a prop, i quina sort que esteu a prop. Hi ha una llum que brilla amb força des de Santa Anna allà al mas, i us recorda cada nit el primer ball després d'uns anys de festeig del més real.